Va. Bon dia companys, soc Marc Oliver d'Arquitecte 160. Avui us vinc a presentar una casa molt especial. Estem a la zona del Picat. Bé, la parcel·la espectacular, 1.770 metres quadrats i els trobareu encantadors. Teniu molt bon veïnat i us la venim a presentar. Agafo la càmera i en marxa. Fixeu-vos, primer de tot, entrada. És totalment una parcel·la quadrada. Teniu arbres, teniu dos pins gegants també. Val? Fixeu-vos. Una zona per entrar el cotxe pla directament al magatzem, la zona d'entrada i tenim les diferents finestres de la casa. Fixeu-vos, farem ràpid. Una vista a la zona del garatge. Dos cotxes us hi podran entrar. Teniu aquí un raconet de la zona exterior. Fixeu-vos quin pi més gran. Faré el vídeo ràpid per no fer massa llarg, però us faré una petita pinzellada. Mireu quina zona de darrere espectacular. Aquí teniu la piscina i accés directe per pujar també a la casa. Vinga, que començarem des del davant. Com ja sabeu, per trucar i poder visitar aquesta casa heu de trucar al 973 10 22 86 i us la començarem a ensenyar. Us explicarem tot el que necessiteu per comprar i vendre. I ara mateix, fixeu-vos, teniu 3, 6, 7, 8 escaletes. Un cop entrem, ja ho tenim tot obert, val? Però la distribució és molt correcta. Un menjador, que és aquest d'aquí, que dona accés a un balconet que surt aquí a la part exterior i a la terrassa d'estiu. Això li trobareu molt partit. Tenim toldos, tota la carpinteria és de roure. Tenim aquí un terra que es pot arribar a brillantar, però està bastant bé. La veritat és que la casa ja té els seus anys, però està impecable. Tenim la cuina amb accés directament a la terrassa. Aquí sí que faria falta canviar potser el forn, però el resto cap problema. Escaletes, podem baixar baix, que és el garatge, diguéssim. I la distribució, 4 habitacions, 2 quartos de bany. És bastant correcte i simple. El bo que té, no té tramades d'escala massa grans, és a dir, té com un doble nivell. Aquí a la dreta, una habitació individual molt correcta, amb el seu armari, el seu ocó d'armari. Disposem d'una altra habitació simètrica, amb els radiadors i vistes a la part de la terrassa. Bueno, de la terrassa, del jardí. Tot això amb un quart de bany, que seria aquest d'aquí, i el mateix tenim a l'altre costat. A banda i banda, habitació doble amb el seu armari, que són grans aquestes habitacions, és correcte. Què més tenim? Tenim l'altra habitació simètrica, el quarto de bany, i bé, aquí ja tindríem el que és la planta. Us comento un petit detall. Si voleu ampliar la casa, aquí podeu fer escaletes el dia de demà i a dalt tens una altra planta totalment feta. Per més informació haureu de venir a parlar en persona. Us comento, simplement, passant per aquí, arribarem a la zona del jardí. Fixeu-vos la parcel·la, és que és supergran. Aquí de metres construïts són 196 segons catastre, comptant piscina i demés. I la planta en té 135. Què passa? Que podem doblar la superfície a dalt. I la part de dalt la tenim ja feta. Què? Ara que ve l'estiu, què m'expliqueu? Si us fixeu, és supergran. La piscina és supergran. Llavors, estem a la urbanització La Vinya. Per tots aquells curiosos que vulgueu venir a veure, cap problema. Aquesta casa la portem nosaltres i amb molt de gust. Estem parlant d'un import per damunt dels 300.000 i per davall dels 400. Per més informació, a la nostra web. I tenim aquí el cuarto de màquines. Cuarto de màquines de la piscina. Típics quartets que tens una miqueta aquí, amb el cuarto de bany. Doncs bé, companys, ja sabeu, si voleu un agent immobiliari a Lleida per vendre els vostres pisos o si esteu interessats en comprar, us podem oferir tots aquells immobles que disposem actualitzats. Com sempre, a la nostra web
i el telèfon del nostre comercial. Doncs bé, ja ho tenim aquí, ja sabeu, estem a finals d'abril del 2021 i comencem la gestió de venda d'aquesta preciosa casa. Ens veiem aviat.